idea, una altra, diguéssim, pila fonamental des de joventuts, va ser el tema dels estudiants. Estudiants bàsicament a Castelló, sabem que hi ha estudiants, evidentment estudiants, com he dit, tant a València com a Barcelona, però tenint en compte que la major part dels estudiants estan afincats a Castelló, que estudien a Logia a Castelló, mos ha mogut un tema, mos ha mogut, perdoneu, una mica pel tema del transport. Fa no res sortiria a la premsa la notícia del famós conveni que havien firmat la Diputació i l'Ajuntament de Vinaròs. A simple vista apareixia un conveni bastant atractiu a la vista, l'havien venut molt bé, la veritat, però el que se pot arribar a veure, este, diguéssim, conveni, el que ve a dir és que aquells usuaris que vulguin utilitzar el transport hauran de pagar 900 euros de cop, vull dir, no serà d'una manera fragmentada, ni mensual, ni bimensual, ni trimestral. Pensem, i crec que tots els que estem avui aquí assistint, que tal com estan les coses avui dia, tal com està el panorama econòmic, una despesa de 900 euros de forma immediata no la pot fer la majoria de les famílies, per la qual pensem des de les joventuts que s'hauria de fragmentar este pago i també tenim en compte que si este autobús super dinerós a les 7 menys 4 del matí no pot tornar a les 4 de la tarda des de la UGI, bàsicament perquè hi ha gent que estudia per la tarda, que té uns horaris de classe per la tarda i que tenint en compte este conveni firmat no pot utilitzar este servei, per la qual